Més de 1.000 persones mantenen avui entrevistes de treball en el marc de la 4ª edició del Girafeina, una fira que impulsen la Cambra de Comerç i l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú. Sobre la taula hi havia més de 350 ofertes de feina en àmbits molt variats. Entre els demandants, la majoria eren joves i també persones majors de 45 anys. El matí del Girafeina 2026 ha començat amb llargues cues a Neàpolis. Aquest any s'han batut les xifres de participants. Si l'edició de l'any passat va tancar amb 650 entrevistes, aquest cop s'hi havien inscrit més de 1.000 persones. A aquest miler d'inscrits també s'hi han de sumar aquells que s'han presentat a la fira sense inscripció prèvia. Enguany, abans de començar la Girafeina, ja teníem 1.000 inscripcions i és possible que quan acabem el dia d'avui superem aquesta xifra. Això vol dir que la Girafeina, la 4ª edició de la Girafeina, que té una tradició que s'està consolidant com a un model d'èxit. Les ofertes en l'àmbit de la logística ocupen el primer lloc per sectors. En part, això es deu al fet que l'empresa Action obre aquesta tardor un magatzem logístic a Banyeres del Penedès, des d'on distribuirà els seus productes i necessita personal per gestionar-lo. En aquesta edició del Girafeina, Action busca 59 persones de diferents perfils per incorporar-les a la seva plantilla. En este momento estamos buscando personal de varios tipos para que vengan a trabajar con nosotros al almacén. Y es un almacén cuya función va a ser principalmente alimentar a todas las tiendas, a una serie de tiendas de la zona y hasta una serie de kilómetros para poder ayudar a la empresa a seguir creciendo aquí en España. En total, al Girafeina hi participen 25 empreses del territori que necessiten cobrir 350 vacants en molts àmbits, com ara la restauració, amb ofertes del càmping Vilanova Park per cobrir el pic de feina de l'estiu, el turisme o el sector nàutic, on la societat Pendennis també busca cobrir vacants. Buscamos electricistas, carpinteros, pintores y también buscamos gente que no tenga experiencia en el sector naval pero que tenga intenciones de tenerla. El coneixement crec que se'n va a Barcelona i es costa encontrar coneixement aquí al nostre sector. No sé si és una mica especial o és diferent, però crec que és complicat a Vilanova encontrar-ho i a Garraf també, no? Donat el pic d'augment de demanda que tenim, busquem ajudants de cuina i ajudants de cambrer i cambrers, principalment, perquè clar, obrim diversos punts de venda, donada que és la temporada d'estiu, i llavors necessitem personal per poder cobrir aquests llocs. A Neàpolis, l'espai que per primer cop acull el Girafeina, també s'han dut a terme un seguit d'activitats complementàries, com ara xerrades d'orientació o assessorament personalitzat. Els joves i els majors de 45 anys, especialment les dones, són els dos col·lectius que tenen més dificultats per trobar feina, cadascun per circumstàncies diferents. Moltes dones de més de 45 anys perden la seva ocupació en empreses que volen rejovenir les plantilles o que s'han vist obligades a tancar. És el cas de la Benedict, que des de principis d'any busca feina perquè l'empresa on treballava com a assistent executiva va tancar. Malgrat tenir una formació molt alta i parlar 4 idiomes, l'edat s'ha convertit en un obstacle que no aconsegueix superar. Costa, amb l'avantatge de tenir una experiència i la gent t'ho diu i normalment tampoc et pregunten quants anys té, però sí que et dones compte de que el mateix perfil, una persona amb 15 o 20 anys menys, serà un perfil preferent per a les empreses. És una mica... És la veritat, és el que hi ha, és la realitat, però bueno, estem aquí lluitant per trobar una cosa. A l'altra banda hi trobem els joves, que també tenen problemes per trobar feina estable en el seu àmbit. Tot i que en molts casos compten amb una bona formació, la falta d'experiència prèvia els impedeix accedir a moltes de les vacants disponibles. Actualment estic terminant de cursar un cicle formatiu de grau superior, que és d'integració social, i tota la meva formació ha sigut social. I actualment estic buscant feina, però em trobo que és bastant difícil i no em donen com la primera oportunitat. Costa trobar molt, llavors estic mirant altres, però el que vull és integrada social. Finalment, el tercer grup amb complicacions severes per la reinserció laboral són els homes majors de 50 anys.